Benvinguts una altra vegada. Estem en un nou programa de la sèrie El que la Bíblia ens diu, en el que tractarem de seguir esbrinant les claus per la compressió del patiment. A poc estem trobant respostes que ens resulten satisfactòries i acceptables, que ens il·luminen en aquest camí de desfortunis i angoixes. Us parlem amb molt de gust en Jordi Abad, en Ferran Sabater, acompanyats de l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez, que ve acompanyant-nos amb tots aquests programes. Què tal, Ferran? Com estàs avui? Doncs molt ben acompanyat i amb ganes de seguir conversant i veure, com diu el títol genèric de la sèrie, què ens diu, què ens aconsella, quins exemples trobem en la Bíblia de com van enfocar aquests problemes, no, del patiment, i de quina manera algunes persones ho van, si no solucionar, doncs, almenys millorar, aliviar, i d'altres persones, doncs, van agafar posicions i camins que no els van ajudar. Doncs anem a veure què ens trobem amb les coses que posarem avui damunt de la taula. Ja hem passat l'equador de tota aquesta sèrie, d'aquesta temàtica que tenim prevista, i estem, de moment, trobant algunes respostes que ens poden satisfer, i d'una manera raonable. Ja vam dir l'altre dia que no és el mateix una cosa raonada que una raonable, que no sempre lo raonat és lo millor. Així que comencem, i ho anem a fer examinant una expressió de l'apòstol Pau al llibre de Gàlates, sí, el capítol 5, el verset 22. Aquí l'apòstol està fent un esment d'una sèrie de característiques de les persones que segueixen Déu i de les persones que segueixen el dimoni. I llavors, dins de les característiques de les persones que segueixen a Déu, en tenim una que m'agradaria destacar. Llegeix el 22. Diu: en canvi, el fruit de l'esperit és amor, goig, pau, tolerància, afabilitat, bondat, fidelitat. La tolerància. Aquesta és una paraula que poder estem desterrant del nostre vocabulari postmodern o postveritat o post el que sigui, i ens resulta cada dia més estranya. Podríem dir que la tolerància equival a la resistència, a la paciència, a la calma, a la bondat, a la consideració, al respecte. I clar, el contrari, què ens trobem? Pues la intolerància, la incomprensió, la tossuderia, inclús la crueltat, la severitat, que si ens hi fixem, totes aquestes són característiques que podríem aplicar a la societat actual, amb un programa de notícies. Sí, sí. Amb un telenotícies, totes aquestes paraules podrien entrar. Vull fer esment d'un experiment que es va fer als anys 60 per part d'un psicòleg, en Walker Mitchell, que va agafar un grup de nens, sí, i d'un en un els anava entrant en una aula, els sentava en una taula i els deia: mira, aquí tens un caramelo que és per tu, és teu. Jo ara me'n vaig a fer un recado, tornaré d'aquí un moment. Si quan torni no t'has menjat el caramelo, et donaré dos caramelos. Clar, llavors posava el nano davant d'una disjuntiva. D'una disjuntiva, no? Mm-hmm. Em menjo aquest caramelo que ja el tinc aquí, el tinc davant, és meu, o m'espero per tindre dos caramelos? I el bo de l'experiment, clar, hi havia nanos que se'l menjaven i hi havia nanos que esperaven. I el bo d'aquest experiment és que es va fer un seguiment i els mateixos nanos, quan estaven a l'adolescència, llavors se'ls va fer un examen, se'ls va, en fi, fer un altre, sí, sí, un altre examen, una sèrie de preguntes, sí, per veure com estaven a la vida, i es van donar compte que els nens que havien esperat per rebre els dos caramelos eren gent més assenyada, més resistent, més resilient, més tolerant, més pacient. Mentre que els nens que s'havien menjat el caramelo així, de primera instància, sí, d'entrada, eren gent menys tolerant, menys pacient, més, en fi, amb més dificultats psicològiques. Sí. I això penso que és quelcom interessant per nosaltres a l'hora d'examinar el tema que estem interessant del patiment.
estudiant del patiment humà. Sí. Aviam, jo també volia afegir l'exemple quotidià que tenim anant pel carrer, i és el de la intolerància o impaciència, per exemple, quan estem al volant d'un vehicle. Ui! No hi ha dia que no vegis discussions pel carrer de gent que si una moto s'ha ficat davant d'un cotxe, que si una bicicleta no li deixen pas, i ens exaltem molt ràpidament. I quan el semàfor es posa verd, els que estan els segons o els tercers de la fila de seguida toquen el claxon, perquè sembla que perdre una dècima de segon se'ls va la vida. Sí, sí, és una característica bastant freqüent. No tothom en aquest període ja de la postmodernitat. Poder el que fa la diferència amb el temps d'espera, el que marca la diferència, no és tant el temps que tenim que esperar, sinó la nostra actitud mentre esperem. Sí, evident. La resposta, al cap i a la fi, la resposta que cada un dona en aquest temps d'espera. Sens dubte, un problema, una angoixa, una problemàtica de salut, de treball, de relacions interpersonals, doncs és també una qüestió de temps, en el sentit de que a vegades el temps es diu que tot ho arregla. Realment no és exactament així, però la veritat és que a vegades deixar passar una mica de temps, el que es diu posar una mica de distància amb alguns problemes, pues ajuda a superar-los. Ens dona una altra perspectiva. Mira, hi ha una expressió de l'apòstol Pau que el trobem al llibre de Gàlates. Ell va escriure als creients de Galàcia una carta, diem la carta als Gàlates, i en el capítol 4, el verset 4, diu: però quan es complia el termini, Déu envia el seu fill, nascut d'una dona, sotmès a naixement al règim de la llei. És a dir, quan es complí el termini, sí, en el seu moment. I això, en fi... Bueno, per això es diu vulgarment tindre el do de l'oportunitat, però la majoria dels humans no tenim aquest do de l'oportunitat, i aleshores, pues, això, ens precipitem, ens alterem, ens exaltem. Nosaltres, davant d'aquest fet que estem dient que va vindre Jesús, podem preguntar-nos per què Jesús va tindre que esperar milers d'anys per venir a la Terra. No podia vindre abans? Aviam, l'univers... Per nosaltres són preguntes difícils de respondre, no? Una mica és com les preguntes que li planteja Déu a Job i ell és incapaç de respondre. Pues, nosaltres també. Per què Jesús no va vindre abans? Hi ha un cúmul de motius que nosaltres desconeixem, no tenim la capacitat de percebre, i per tant tenim que confiar, exercir la confiança en Déu, que Déu sí que té una perspectiva global del passat, del present i del futur, i això doncs li dona una perspectiva que nosaltres no tenim. Hi ha preguntes que també ens podríem fer. Per què un embaràs dura 9 mesos? Per què una llavor, quan la plantes, té que esperar tot l'hivern per créixer? Per què? Doncs perquè és així. I nosaltres a vegades ens hi fiquem en què això té que ser més ràpid, o té que anar abans, o té que anar... I ens falta el que dèiem al principi, la tolerància, la paciència, la saviesa, perquè a vegades
També s'ha de ser una mica savi per donar-se en compte que les coses tenen el seu temps. Modernament ens hem inventat l'oll... Jo crec que l'ésser humà es pensa que és savi i no ho és. Ah, bueno, aquí rau el problema. Per això el mateix Job, després de les preguntes que li fa Déu, ell diu, ostres, pensava que sabia alguna cosa, però ara me n'adono que sé molt poques coses. És a dir, el donar-se compte un mateix de la limitació de la seva perspectiva costa, també. No som conscients de lo limitats que som. Poder... Hi ha algunes raons importants per les que passem per temps d'espera a la vida. Podem reorientar la nostra atenció, allunyar-nos de les coses per tornar-nos a Déu i confiar en ell. Esperar ens permet desenvolupar una imatge més clara dels nostres motius i desitjos, ens genera esperança, una resistència espiritual com els nanos dels Carmels. Si nosaltres esperem, després en tindrem dos, però moltes vegades no esperem i ens en conformem amb un de sol. Desenvolupem, doncs això, fortaleses espirituals, com ara la fe, la confiança, aquelles coses que la gent diu, sí, bueno, la fe i tal, qual, però tot això també es treballa. Permetre a Déu posar altres peces al trencaclosques per tindre el quadre complet de la nostra vida. És possible que mai sapiguem la raó per la qual hem d'esperar. Per tant, aprenem a viure per fe. I això és quelcom molt important dins del patiment. Pues sí, sí. A mi m'agradaria ressaltar alguns exemples bíblics que se citen. Per una part, per exemple, David. David, ja de jovenet, va ser ungit per Samuel per ser rei d'Israel. Però en aquell moment encara estava governant Saül. I veiem que en aquest aspecte sí que David és un exemple per nosaltres, perquè David no es va precipitar a exigir el reialme d'Israel, sinó que va esperar el temps de Déu per arribar a ser rei d'Israel. No es va precipitar, no va prendre ell la iniciativa. Això ho trobem a 1 Samuel, al capítol 26. I podríem contraposar l'episodi de la vida d'Elies. Elies, després d'aquell espectacle que va demostrar davant del poble d'Israel la diferència entre Déu, el Déu del cel, i els déus pagans, Baal, que va fer que el poble d'Israel matés a tots els sacerdots de Baal. Això se'n va enterar la reina i va prometre matar a Elies. I Elies es va espantar, va fugir, va pregar demanant de morir. És a dir, Elies, per dir-ho així, en aquest episodi, això, no va tindre la capacitat d'esperar com Déu actuaria per protegir-lo amb la seva vida. Igual que l'experiència d'Abraham. Abraham tenia la promesa de Déu de tindre una gran descendència, però no tenia cap fill natural. I aleshores, doncs, d'acord amb la seva dona, amb Sara, doncs va, per dir-ho així, agafar a Agar, i ho va fer, per dir-ho així, per la seva pròpia iniciativa. I els resultats no van ser tot lo bons que
que seria desitjable, eh? És a dir, a vegades la precipitació, en el cas d'Elies, en el cas d'Abraham, doncs no estava d'acord amb els temps de Déu, eh? Mentre que l'experiència aquesta de David, en aquest aspecte concret, sí que va seguir els temps de Déu. No va prendre ell particularment la iniciativa, va tindre oportunitats, de matar el rei, però es va abstindre confiant en que Déu faria les coses a la seva manera i en el seu moment. Home, a la Bíblia trobem algunes experiències d'alguns personatges que d'alguna manera van tindre que esperar. Sí. Ens trobem Israel quan estava al desert. Va tindre que esperar 40 anys per entrar a la terra promesa. Bueno, Abraham i Sara, com tu deies. Va tindre que esperar perquè, eren... Perquè li faltava paciència. Eren, exacte. Però van tindre que esperar. Sí. Abraham i Sara van tindre que esperar. Jo sé, David, com deies, el poble de Judà, quan estava a l'exili babilònic, va tindre que esperar. Exacte. Els deixebles, quan Jesús se'n va anar, els hi va dir, us enviaré l'Espírit Sant, però van tindre que esperar. No va ser en el mateix moment. L'apòstol Pau, quan s'anava cap a Bitínia i l'Esperit Sant li va dir no, ara vés-te'n a Tessalònica, va tindre que esperar. Mm-hmm. O sigui, l'espera, amb aquestes experiències, veiem que no sempre aquesta espera va ser decisió de Déu. A vegades, com en el poble d'Israel, com tu deies, Déu va dir, no, doncs mira, com resulta que ara no esteu ho necessites... No esteu preparats. Sí, doncs ara tindràs que esperar. Uh-huh. I a vegades Déu ens diu això també a nosaltres. Espera't. Perquè aquesta espera pot ser conseqüència de decisions nostres, humanes, i això ens hauria de dur a preguntar-nos per si cas la meva actitud està retrasant algunes de les respostes de Déu a la meva vida. Sens dubte, sens dubte. Poder el patiment no és tant una cosa de Déu o del dimoni, sinó poder és cosa meva també i tinc alguna cosa a veure. Sí. Així que fixa't i tu si tots aquests temes ens porten a reflexions i ens porten a... Lliçons, a obtindre lliçons que se'ns poden aplicar cada un de nosaltres en diferents ocasions, circumstàncies de les nostres vides, sí. Mira, ara estic pensant, parlant d'això, el que deies tu, de Sara. Déu li va dir, tindràs un fill. Uh-huh. I ella diu, com tindré un fill si tinc 100 anys, jo ja la fàbrica ja la tinc tancada. Anem a buscar una altra solució. I diu, perdona, a veure, que jo sóc Déu, que jo puc fer el que vulgui. Jo puc fer que tu tinguis un fill, encara que tu et sembli que no. I aquest va ser el problema, la desconfiança de Sara en Déu. Quan Moisès va colpejar la roca perquè sortís l'aigua, que Déu li havia dit, digue-li a la roca que tregui aigua. I ell, pum, li va donar un cop de bastó. Dos. Dos. La mare dels fills de Zebedeu, quan se li acosta a Jesús i li diu, escolta'm, Jesús, que tu saps que jo, en fi, sóc amiga teva, els meus fills són bons nanos, a veure si quan tu siguis el rei els poses en un bon lloc. Ben col·locats. Sí, per favor, ja arribarà el moment, no tinguis pressa. Jo què sé, els mateixos discíples, quan anaven cap a Samària i no els van fer cas, i dius, li diuen a Jesús, escolta, vols que diguem que baixi foc del cel perquè els consumeixi... Però Jesús els diu, per què esteu dient? Però si no sabeu ni el que dieu. Uh-huh. I vamos, o sigui, bastants personatges bíblics que ens donen un exemple de que la paciència ens és necessària per no apartar-nos de la voluntat de Déu. Uh-huh. Sí, sí. Sí, sí, és interessant el repassar les biografies bíbliques per extreure lliçons de molta utilitat per cada un de nosaltres. Així que aquesta és la lliçó. Quan la gent amb la vida normal fa coses en contra nostra, va amb qualsevol cosa que no ens quadra, la primera reacció nostra, la natural, és l'enuig, enfadar-nos. Inclòs justificar-nos.
Tu t'has fixat quan passa... Ah, sí, però jo no sé què. Ah, sí, però l'altre no sé quantos. Com si no tinguéssim la culpa de res. A vegades, la humilitat, també de la humilitat, vam estar parlant en uns altres programes, la humilitat és necessària. Perquè, caramba, que jo també em puc equivocar. Sens dubte. Hi ha un... A veure, hi ha una expressió de l'apòstol Pau amb la que m'agradaria acabar, que respon una mica a la pregunta de com podem aprendre a complaure'ns en Déu. I això ens pot ajudar. És la segona carta al seu alumne, a Timoteu, el capítol 1, el versit 12. A Timoteu, aviam. Timoteu era un alumne de Pau, un fillol, un protegit de Pau, que el xicot jove, coneixia des de petit, coneixia la família i d'alguna manera doncs, l'havia adoptat espiritualment o pedagògicament per poder fer d'ell un home de bé. El capítol 1 de la segona carta, el verset 12... Segona carta, capítol 1, verset 12. Sí, ens diu una cosa important amb la qual nosaltres podem enfocar el patiment, la vida. Doncs escriu lo següent. Per aquest motiu he de patir el que pateixo, però no me'n dono vergonya, perquè sé en qui he cregut. I estic segur que és prou poderós per a guardar el meu dipòsit fins a aquell dia. Perquè jo sé en qui he cregut. I això li donava a Pau una confiança, una seguretat, de que Déu el podria guardar. I quan nosaltres érem petits, estàvem jugant allà al parc i algú ens deia alguna cosa i corríem on estava la nostra mare i ens agafàvem de les seves faldilles, com dient, ara ja estem segurs. Aquesta és l'actitud que teníem que tenir amb Déu. O sigui, anar cap amb ell i dir, ara ja estic segur, ell em pot guardar. Bé, és una mica la lliçó, la idea de la primera lliçó que vam estudiar del Salm 23, no? O sigui, la seguretat en el pastor Jesús, no en els pastors humans. I els pastors humans doncs, tenen també les seves febleses, però el pastor Jesús és el que coneix tant com ell ha tingut que travessar per circumstàncies semblants a les nostres. I per tant, és un pastor que ho viu, els nostres problemes els viu, no els escolta, com podria ser els pastors terrenals, no? Li vaig explicar al pastor, li demano una cita, li explico el meu problema i el pastor, pues, bé, tracta, m'escolta, tracta d'orientar-me, però és que Jesús ha viscut el problema que jo he viscut i, per tant, la seva empatia és superior a qualsevol altre, i a més la seva capacitat d'ajut també és superior a la de qualsevol altre. Bé, saber que Déu pesa i mesura cada una de les nostres proves i dificultats a la vida ens pot ser una gran ajuda mentre esperem al final de les circumstàncies doloroses. La plegària, el nostre Senyor i la confiança en ell ens resulten un suport ben fort on poder-nos agafar. I un cop més, esperar només és possible quan confiem en aquell amb qui estem esperant. Esperem que anar fent la descoberta que estem fent en aquesta sèrie de programes t'ajudi a tu, estimat oïdor, i ens ajudi a cadascú de nosaltres a poder caminar per la vida d'una manera més confiada i més segura. I amb aquesta confiança t'esperem en el proper programa, en el que anirem donant les últimes voltes al tema del patiment. I si fins ara hem descobert alguna manera pràctica d'enfocar-lo, segur que acabarem descobrint la manera definitiva de fer-ho, el súmum ja. Així que no t'ho perdis, no s'ho perdin. Vinga, doncs gràcies, els esperem la propera setmana. Aquí estarem. Vinga, fins a llavors.